Ho hem anunciat abans, també podem parlar ara amb Anna Gabriel, portaveu del grup parlamentari de la CUP, que també ha estat signatària del document que s'ha registrat avui al Parlament de Catalunya. Bona nit. Hola, molt bon vespre. Llegint el text, no queda clar si volen fer la desconnexió pacífica i democràtica ara mateix o d'aquí a 18 mesos, com proposava Junts pel Sí. Nosaltres creiem que sí que queda força clar en el text. Entenem que estem legitimats i que ens han mandatat per iniciar aquesta desconnexió. D'entrada, amb aquelles qüestions que són importants de començar a desconnectar de forma imminent per recuperar un espai de sobirania necessari i per poder assentar les bases de la desconnexió absoluta que es pugui produir d'aquí un termini, al nostre entendre, el més breu possible, com a màxim d'aquí 18 mesos. El text no té conseqüències jurídiques per ell mateix, però sí que es pot suspendre per part del Constitucional. Si es dificulta l'execució de la seva resolució, què faran? Nosaltres adoptem aquesta declaració que no és de rang legal, però que sí que és una declaració que adoptarà la majoria del Parlament de Catalunya, convençuts que és un inici de ruptura amb l'Estat espanyol, convençuts que és emetre un senyal inequívoc a l'Estat espanyol, que és que les forces independentistes han aconseguit la majoria del Parlament i actuaran en conseqüència. Si arriba qualsevol suspensió o qualsevol altre intent d'amenaça, actuarem, entenem, com esperen que actuem doncs, a la majoria d'aquest país, que és doncs, amb el cap ben alt i entenent que la democràcia és cara i és lenta, però requereix de persones valentes i convençudes que la defensin, i és el que nosaltres defensarem, la democràcia fins al final. Diuen en el document que en 30 dies s'han de tramitar les lleis del procés constituent, de seguretat social i també d'hisenda pública pròpia. Com ho faran sense un govern constituït? Hi haurà govern independentista en 30 dies? A nosaltres ens encantaria que hi hagués govern independentista el més aviat millor. En qualsevol cas, l'operativa politico-jurídica del Parlament entra en vigència des del moment que el Parlament està constituït, és a dir, des d'ahir, i per tant els grups parlamentaris ja ens podem posar a treballar i així ens comprometem a fer-ho en aquestes tres lleis d'entrada i en moltes d'altres qüestions que s'espera que també doncs, resolguem. Per tant, estem plenament legitimats i correctament constituïts per començar a abordar les reformes legislatives que nosaltres considerem convenients. Algunes d'aquestes reformes, i parlant específicament de 30 dies, estan pensades, doncs, per exemple, perquè arriba l'hivern i el tema de l'energia que se n'havia parlat i que, de fet, el Constitucional, el decret de pobresa energètica que després va ser revocat pel Constitucional, està entre les prioritats. Aquesta entesa amb Junts pel Sí facilita que continuï havent-hi diàleg per veure si al final hi ha un govern que pugui ser presidit per Artur Mas? Aviam, en parlàveu del tema de la pobresa energètica, que ens sembla que és essencial. Nosaltres aquesta declaració la subscrivim perquè pensem que dona resposta al mandat democràtic de desconnectar de l'Estat espanyol, però també perquè pensem que dona resposta a la voluntat majoritària d'iniciar un procés constituent i de començar a situar determinades necessitats, l'emergència social que viu el país en el centre del taulell polític i de donar-hi resposta de forma efectiva. A les portes de l'hivern creiem que la responsabilitat de la majoria parlamentària ha de ser doncs, facilitar que la gent visqui en millors condicions. Entenem també que haver acordat aquesta declaració que comparteix aquesta diagnosi del moment actual i que fa aquesta lectura dels resultats del 27 de setembre en clau de que hem de fer gestos valents, hem d'aprofundir en la radicalitat democràtica i hem d'eixamplar encara doncs, el suport que defensi aquesta república que volem constituir, s'ha de traduir també en qui dirigirà el proper govern. Nosaltres mantenim la postura. Creiem que Artur Mas no és la persona que identificaria el pluralisme, el consens i aquesta radicalitat democràtica, el nou temps i el nou cicle que volem obrir, i entenem que s'assenten les bases perquè altres formacions polítiques, en aquest cas Junts pel Sí, també entengui de forma positiva que hem de poder trobar una alternativa per la presidència del govern i que hem de poder treballar per constituir un govern independentista, però sobretot un govern que doni respostes a les necessitats que té el conjunt del país. Anna Gabriel, portaveu parlamentària de la CUP, gràcies per ser al Telenotícies Vespre. A vosaltres, bona nit.